Anem a cuinar, anem a fer un plat informal, podríem dir que un dels més populars avui dia, una hamburguesa. Però en vez de fer-la de carn, la farem de tonyina avui. A més, l'acompanyarem d'un clàssic, d'una de les grans salses de la cuina francesa. Farem una bearnaise, que com segurament bé sabeu, és una de les derivades de l'holandesa, d'aquestes salses fetes amb mantega, que s'han de treballar en calent i que són molt bones. El primer de tot, anirem a fer una reducció de vinagre, per aconseguir un vinagre amb molt de gust d'estragó. Hem posat una grapadeta aquí de dins, ara hi posarem un parell d'escalúnies, aquesta cebeta petita. Si no en tinguéssim, una miqueta de ceba blanca ens podria fer la mateixa feina. I ara hi posarem un tassonet de vi blanc, tassó, i un raig de vinagre. Realment cercam aquesta acidesa concentrada. Volem que el vinagre reduesqui i quedi una cuerada àcida i molt aromàtica. Li donem foc i deixam que vagi bullint i reduint. És cosa d'un parell de minuts. Mentre prepararem la nostra hamburguesa. Començarem tallant la carn ben neta. Quan comprem el llom sempre queden aquests puntets, que no és que siguin dolents, sinó que estan més a prop de les venes i de l'espina. Els llevarem i la carn ben neta la tallarem a bocins, no massa petits, volem tallada. Ja tenim la nostra reducció feta, n'utilitzarem una cueradeta. Per mi és una de les grans diferències de fer una bona salsa, començar amb una bona reducció. I ara anem a fer l'hamburguesa. Ja tenim la carn de tonyina vermella tallada i ara farem un poc extrem. Hi posarem un vermell d'ou, una cueradeta de mostassa, un poquet de porrandell o cibulet tallat, sal, prova bo, i ho lligarem tot amb una miqueta d'oli d'oliva. D'aquesta manera tindrem la part que donarà textura, gust i una mica de personalitat a la nostra hamburguesa. Aquí ja ho tenim. Ara hi anem amb la tonyina vermella, cap aquí de dins. També una miqueta de ceba blanca per trobar-la, que sigui dolça, coenteta i també tingui aquesta mica de textura. Mesclam bé. I ja que parlam de textura, n'hi afegirem una altra, una mica més. Un poquet de sèsam, que ens donarà aquest gustet de torrat i que, a més, ens afavorirà que se caramelitzi una mica i aquests punts com a més de nous. Barrejam bé. Ja tenim la carn d'hamburguesa, aquesta tonyina vermella preparada. Va bé que maceri una estona, que reposi. De fet, si tenim temps, això està molt bé fer-ho, i deixar-ho reposar unes horetes dins la gelera. Així, la carn estarà més curadeta. Nosaltres no li donarem tant de temps, i anem per feina. Ara anem a fer la nostra salsa, la nostra bearnaise. Començarem amb dos vermell d'ous. Ara li posam una miqueta de sal, més que una miqueta, perquè realment hauríem de posar tota la sal que hem de menester a la salsa al principi, perquè una vegada que té la mantega ja no la fon tan bé. I ara aquí un poc la gràcia, l'esperit d'aquesta recepta. Una curadeta d'aquest concentrat d'estragó i vinagre per endins. També m'agrada posar-li una curadeta d'aigua. I ara, varetes i bany Maria. I se tracta de poc a poc i bona lletra anar pujant aquest vermell d'ou i que comencin a escumar. I ara que ja tenim aquest vermell emulsionats i calents, tenim aquí mantega clarificada, que també encara és calenta, i anirem a afegir-la a poquet a aquest vermell d'ou, a fi de Monteró, com si d'una maonesa xerràssim. Mantega clarificada és una mantega que en fus i li han retirat tant l'escumeta que surt damunt com les restes de sèrum làctic que queden a baix. I ara se tracta de muntar a poc i bona lletra sense que se talli. Si veig que se vol tallar, unes gotetes d'aigua freda solen ajudar. Ben emulsionada, Ja ho tenim, només ens queda afegir-li una miqueta d'estragó, picat a la darrer. Aquí la tenim, una de les salses de la cuina francesa per excel·lència. S'ha de servir calenta, per tant, ara l'hem de guardar en un lloc calentet i utilitzar-la de cop, no se pot guardar. Això ho tenim a punt. Salsa i pa clàssics, Avui una magraneta la torrarem una miqueta i també torrarem dues talladetes de tomàtica per anar-hi damunt. Anem ara a donar forma a les hamburgueses. Una mica d'aigua a les mans i agafant la quantitat. Aquí és quan podem decidir si la volen primeta, perquè se faci molt, o més bé gruixadeta, perquè quedi crua de dins. Ja sabem que la tonyina vermella agraeix un poc aquestes coccions no gaire altes. La farem mitjancera, ni per tu ni per jo.
Allò, començam posant una capeta de la nostra bearnesa a damunt el pa. Seguim amb la nostra hamburgueseta al punt. Aquí, una miqueta de cibulet, 2 talletes de tomàtica torrada i unes fues d'endivi, que m'encanta i que crec que van beníssim amb aquest tipus d'elaboracions perquè donen un punt de cruixent. Mos serveixen perquè mos hi cabrà més salseta de dins. La golafrada està assegurada avui. I ja que parlam de cruixent, n'hi donarem un d'extra amb un parell de cocolets torrats. I per maridar amb aquesta hamburguesa de tonyina amb bearnesa, hi va perfecte aquest pla i llevant d'en Pere Seda, un blanc amb un 80% de chardonnay, un 20% de giró, un vi amb una personalitat i una acidesa que aniran perfecte en el plat d'avui. Alidó, avui una hamburguesa de peix amb una salsa clàssica. I me passa el que me passa sempre que faig pa en companatge, que no té mesura. M'ho posarem per tot, però hi ha algú que passam. Salut! Boníssima. Acabam el programa amb força. La setmana que ve hi tornem amb altres. Bon profit, salut!